L'acord que a comissions va signar el 2005 aconseguia la reducció de 2 hores lectives de tot el professorat. Volem recuperar el que és nostre. L'acord que va signar la Comissió Obrera en Solitari el 2005 aconseguia la reducció horària dels majors de 55 anys. Volem recuperar els nostres drets. Si havies treballat 6 mesos, l'acord signat en solitari per Comissions Obreres el 2005 et permetia cobrar el mes de juliol. Volem recuperar el que és nostre. Si eres interí o interina amb antiguitat, et podies acollir al pacte d'estabilitat. Volem recuperar el que és nostre. L'acord del 2005, signat en solitari per comissions, aconseguia